Bé, després de l'interrogatori de la Margarida Aritzeta, continuem amb la darrera taula rodona de la jornada i del festival. Aquest matí hem volgut conèixer els secrets dels clubs de lectura, del procés d'escriptura i de documentació, del periodisme, també aquesta tarda, com a eina per a destapar les parts dels crims reals. Ara ho farem amb el Pere Cullell i en Santi Vancells. Benvinguts i moltíssimes gràcies per haver acceptat des de la primera vegada que us vaig escriure i d'haver dit que sí. Venim una miqueta de lluny, per tant, a més amb alerta climàtica i a la darrera taula de tota la jornada, o sigui que moltíssimes gràcies. I us els presentaré com cal, ja en coneixeu. El Pere Cullell Vinyoles, periodista, ha treballat en premsa, ràdio i televisió, en ganivets de premsa i com a professor universitari. Va presentar a TV3, gràcies, és que m'encanten els voluntaris, moltíssimes gràcies, ja tinc aigua, a la sèrie documental La Zona Fosca, i és autor de diversos llibres d'investigació, entre altres l'Oasi Català i el 23F Catalunya, amb Andreu Ferràs. Què direu de mi, Jordi Pujol, vist pels seus contemporanis? I Ja som aquí, històries del tripartit, i ara mala gent que el teniu disponible també per comprar-lo. Un viatge per a la ment criminal en 12 casos reals com a subtítol. Aquest l'has escrit amb l'Enrique Figueredo. Actualment és subdirector. Això a veure si ho he fet bé perquè toqueu moltes tecles i de vegades no sé si està realment actualitzat. Actualment ets subdirector de la porteria a Barcelona TV o ja continua? Sí, ho soc des de fa 20 anys. El mateix any que vaig començar a fer La Zona Fosca, el mateix any, 2006, vaig començar a ser el subdirector de la porteria. La porteria ha durat fins ara. És un debat de futbol. Déu-n'hi-do, per això jo ho posava en dubte. Amb els successos, i surt per BTV i surt per la xarxa de televisions locals. Vull dir que es pot veure cada migdia, presentat pel Pitu Abril. A mi no se'm veu perquè estic al darrere controlant, però toco una mica tot. Toco crims, toco futbol. Toca tot, sí. I també ets col·laborador a RAC1 i a Catalunya Ràdio. Molt bé, doncs benvingut. I Santi Vancells va ser el metge titular de Portbou durant 15 anys i en va estar 5 coordinant el projecte internacional Benjamin Portbou. Ha treballat en l'organització d'esdeveniments relacionats amb aquest projecte a París, Berlín, Barcelona, Girona i Portbou. Va col·laborar amb Dani Caravan per impulsar la Casa Walter Benjamin a Portbou i durant anys ha guiat, i ho continua fent, grups de persones pel camí que va seguir Benjamin des de Banyols fins a Portbou. I el seu relat uneix en una mateixa veu la memòria d'en Benjamin, de Portbou i de Caravan, i culmina una dedicació tenaç de molts anys divulgant la relació entre la vila i el filòsof. Bé, el nom és benvingut també. El nom de la taula és un homenatge a la teva sèrie, Pere, perquè es diu La Zona Fosca, a la teva sèrie que vas presentar a TV3. I era una sèrie molt fresca, molt ben documentada, diferent, una proposta periodística innovadora a l'època. I per què us hem aplegat tots dos? Perquè clar, diem, per què, no? Doncs mira, Pere Santi, perquè d'alguna manera, tant a la sèrie com en el teu llibre, Una veritat difícil, abordeu la crònica negra des de la primera persona. Feu un pas endavant i ho expliqueu a través del jo. Santi, parles una mica ara d'aquest llibre, que també el teniu disponible, d'aquesta veritat difícil que, com diu a la contracoberta, és un còctel d'història, crònica negra i novel·la psicològica. Què es trobarà? Què es trobarà el lector? El lector el que es trobarà és una història una mica misteriosa, una mica màgica, que lliga dos elements que han estat difícils de posar-se en contacte i de comunicar-se entre ells, que és el pensament de Walter Benjamin i un espai fronterer com és l'espai de Portbou, on més enllà de la mort, de la qual se n'ha parlat molt, de la mort de Walter Benjamin, hi ha tot un seguit de connexions, de connectivitats, potser fins i tot secretes, que no es veuen a primera vista i que a mesura que un va entrant a les ruïnes, va entrant en el fons de la història, és certament interessant. És a dir, l'espai escènic de Portbou, que és un espai molt xocant,
perquè Portbou ha estat un espai molt poc transformat per la mà de l'home, no perquè hi hagi hagut una consciència ecològica ni molt menys, sinó simplement perquè Portbou ha anat quedant enrederit, ha anat quedant apartat de tot el que són els nuclis de decisions i de comunicacions, i per tant és un espai que des d'un punt de vista paisatgístic té una força enorme i lliga molt amb molts aspectes de l'obra i del pensament de Benjamin. De fet, Benjamin és un personatge del qual se'n parla molt, sobretot es parla de la mort, però es coneix molt poc la seva obra, entre altres coses perquè és molt difícil. Sí, realment llegeixes el llibre i és molt ric perquè és entendre un tros de la nostra història, també del comportament humà i la necessitat de la supervivència en condicions terribles. Surten molts personatges rellevants del món intel·lectual, Hannah Arendt, Bertolt Brecht, els Mann, Claudio Magris, George Steiner, també es parla d'aquells anys bohemis a París, del barri llatí, del Sena, dels cafès. És molt ric el llibre. Al llibre també hi ha textos escrits en primera persona, ficcionats dels personatges principals, a banda dels teus i d'inclusions epistolars. I m'imagino, Santi, que per fer tot això al darrere hi ha hagut un gran treball de recerca i documentació. Bé, jo a Portbou hi vaig estar de metge i va haver un moment que a través de l'Ajuntament se'n va encarregar aquest projecte perquè en realitat ningú se'n sortia, no sabien com manegar-s'ho. És a dir, Portbou aspirava a treure una rendibilitat turística que era impossible a través de Benjamin i per tant es havia d'anar cap a un model cultural. Aleshores jo com a metge vaig veure un indici que és molt rellevant a la història, que és que Benjamin no va morir per una sobredosi de morfina. I per tant, perquè clínicament els senyals que presentava eren absolutament incompatibles amb una mort per sobredosi. La mort per sobredosi és immediata, per parada respiratòria. I l'agonia de Benjamin va durar 10 hores ben bones. Per tant, a partir d'aquí jo vaig començar a indagar, vaig començar a interessar-me per aquesta història, vaig poder parlar encara amb gent de Portbou que bé directament pocs i a través d'alguna referència recordaven aquesta història i a partir d'aquí doncs, jo m'hi vaig implicar, vaig tenir el goig de poder conèixer Caravan, que és l'artífex del monument de Portbou, que és el que ha mantingut viva aquesta memòria. És a dir, si vosaltres teniu l'oportunitat d'anar a Portbou, quedareu meravellats. És un monument colpidor, és un monument que explica molt bé el pas de la llum a la foscor, del naixement a la mort, el pas fronterer, l'explica molt bé i per tant, a partir d'aquí es va anar construint aquest llibre. Hi ha una part del llibre que gairebé és el mateix Benjamin que m'orienta a mi cap on haig de portar el relat. Sí, aquell pas que a més és molt visual, molt visual. Després continuarem parlant d'aquest misteri, d'aquesta veritat difícil. Aquesta pregunta és per tots dos. Pere, en el teu cas t'hem vist en episodis que si cal afaitar-te una barberia per tal d'investigar ho fas, que si cal anar a comprar un gelat i menjar-te on t'han dit que havia treballat un sospitós, allà que hi ets. I aquesta pregunta és per a tots dos també, Santi, perquè tu també, Santi, no només has escrit aquest llibre, sinó que també vas col·laborar amb un documental. Qui va matar Walter Benjamin, dels anys 80, podria ser, on et van entrevistar. I bé, com és viure la crònica donant la cara, sent tu, com a persona amb nom i cognoms propis, al vehicle per explicar la història? Perquè realment aquí hi ha com un aire de detectivers, com si fóssiu la figura del detectiu. Mira, el cas de la zona fosca, això és complicat d'explicar en poques paraules. Quan fas un relat sobre un fet real, el primer que has de trobar és quina és la veu que l'explica. Tu pots explicar-ho des de testimonis, pots explicar des de gent que va estar a l'entorn, o pots ser tu qui ho explica fent de narrador.
Però en el cas de la zona fosca jo era un intermediari. Jo feia veure que era periodista sent periodista i, per tant, seguint una mena de guió, anava a buscar persones a través de les quals informar-me d'aquell cas. M'informava jo i se l'informava qui ho estava veient. Llavors, jo vaig haver de fer el paper i, de fet, em van venir a buscar al final dient tu ets un actor molt bo per fer de periodista. Dic, no, jo no soc actor, jo soc periodista. I quan pregunto, pregunto així. I moltes de les preguntes que feia eren fora de guió, perquè el meu esperit em portava a preguntar més coses i anar més enllà. Llavors, què fas? Fas tots els papers de l'AUCA. T'has d'anar a una barberia, vas a una barberia, has d'anar a un forense a veure com fan, com obren un cadàver i estàs allà dintre, i has de fer-ho i ho has de mirar, que és la manera que em permet parlar amb el forense i després explicar a qui ho estigui veient el que està passant. L'encert de la realització d'aquesta sèrie era que jo no mirava mai a càmera, mai, perquè se suposa que l'espectador em descobria. Llavors la càmera sempre anava a darrere d'objectes, sempre es buscava com un segon pla, com fent còmplice a l'espectador d'una veritat oculta, però que ell tenia la sort de poder veure. És una fórmula que hi ha, com hi ha tantes altres, per poder trobar un discurs que doni credibilitat a allò que estàs explicant. I a mi em va tocar fer d'això. Santi? L'experiència amb en David Maues, et refereixes al documental que va matar Walter Benjamin, ha sigut una de les pitjors experiències que he tingut a la meva vida en relació a aquesta història, perquè en David Maues, no diria que ens féssim amics, però sí que vàrem ser col·legues i va venir a casa a dinar i vàrem parlar molt. I aleshores ell va fer una cosa que és horrible, que ell va posar tota la història i tots els personatges que va entrevistar en funció de la seva tesi. Ell només veia o volia demostrar que Walter Benjamin havia sigut assassinat. I a partir d'aquí jo em vaig trobar que vaig participar en el documental i a través de detalls que va fer, d'agafar parts de les converses i ajuntar-los amb unes altres, em va fer dir el que jo no volia dir. Per tant, va ser una experiència negativa i jo soc molt crític amb aquest documental perquè aquesta mena de conxorxa comunista, marxista, estranya, en realitat no ha existit mai. Walter Benjamin era una persona desconeguda, un alemany, un dels molts que passaven en aquell moment per la frontera i que, com altres, va tenir la mala sort de morir allà. S'havia de fer aquest aclariment perquè encara circula. Jo he estat documentant-me i em sobtava i t'ho havia de dir. Però permetem que comenti una cosa perquè em sembla molt interessant això que li va passar. Perquè els que treballem en matèria delicada com aquesta tenim molta informació i no la podem donar tota. Tenim un marge de temps, tenim o 25 minuts d'un programa o els 10 minuts d'un podcast o les X pàgines del llibre, no es pot donar tot. Per tant, hem de triar. En el moment de triar hem d'assumir que estem manipulant la informació. No l'estem donant tota. I el gran repte, i és la nostra feina manipular-la, desordenar-la perquè el crim tingui interès per ser seguit, el crim o el cas que estiguem fet, i el gran problema és, que és el cas que ell explica, quan vulguem manipular tergiversem. Què és la diferència? La nostra feina és manipular. Els periodistes manipulem, tenim informació, la prioritzem, la jerarquitzem, la posem en context, la manim perquè la gent la pugui llegir, o veure o escoltar. I la gran dificultat és, a vegades sense voler, a vegades amb tota la mala intenció, que aquesta manipulació esdevingui tergiversació i allò que es digui, el que ho diu no es reconeix. És el nostre repte i no sempre ens en sortim. Doncs és que La zona fosca, que ja fa més d'una dècada que es va emetre, molt abans dels fenòmens del crim, a casa nostra hi havia un precedent, que és el cas obert d'Àngels Casas, que sí, i bé, molt diferent, també cal dir. I després el teu, realment no hi havia més, i potser quan La zona fosca s'emet l'any 2007, crec que era els dimarts a la nit, potser, surt el 30 minuts de torn, i en Carles Porta escrivia el llibre i feia, això hem parlat abans una miqueta i com a curiositat també va bé saber, feia el podcast però encara no havia esclatat el boom amb la sèrie de crims de televisió i tu has treballat els crims reals des de molts àmbits, als matins de RAC1 em fèieu amb Figueredo una secció i ja vau treure un llibre de cròniques negres.
ara a La Vanguardia amb el podcast Dossier Negro, que d'aquí surt el recopilatori que teniu a la vostra disposició. Com veus ara aquest interès, aquesta producció massiva de programes de sèries? Perquè és que si ho pensem, era un pioner, ets el pioner de documentals, de podcast, quan tu ja ho havies fet molt abans. Què passa? O encara no estava la societat preparada? Et vas avançar el temps? Explica'ns una miqueta. No, jo no sóc l'inventor de res. A la gent li ha interessat les morts i els assassinats sempre. Sempre. Us diré que ara a Canaletes, que la gent que li agrada al Barça va celebrar els títols i la gent anava allà a parlar de futbol, quan no hi havia futbol, és a dir, abans del 1800 i pico, la gent anava a Canaletes a parlar de crims i d'assassinats i de parlar del que passava a l'Audiència Provincial, que estava on és ara el Palau de la Generalitat, i els que tenien la sort de poder entrar al judici anaven a Canaletes a explicar què havia dit el testimoni, què havia dit el jutjat, què havia dit... Tothom li ha agradat això dels crims sempre. El cas de la vampiresa del Raval, que això és del 1915. L'hem vist, aquí l'hem vist perquè ha format part de la primera activitat prèvia del festival. Doncs allò va causar en el seu moment una revolució a Barcelona i es va acabar perquè va coincidir amb l'enfonsament del Titanic i l'atenció de la gent se'n va anar a mirar el Titanic. Però el cas de... Tothom ho seguia molt. Tots coneixeu la revista El Caso, o el diari El Caso, el setmanari. És a dir, de crònica negra n'hi ha hagut sempre. Per tant, nosaltres a TV3 no ens vam inventar res. No ens vam inventar res. Sí que el programador va ser primer valent i després covard. Primer va ser valent perquè La Zona Fosca havia de ser un programa d'una hora i el pressupost era d'una hora per explicar casos ja coneguts. I havien de ser prime time, després de l'informatiu. I a última hora es va espantar, perquè pensava que a la gent no li agradaria veure segons què. I a l'espantar-se vam reduir d'una hora a mitja hora i ens vam posar a second time, després del Vent del Pla, que recordeu que estava de moda en aquella època. Tot i així ens vam fer bones audiències i la diferència notòria amb el cas de crims és que ells van anar en prime time des del primer moment. I per tant van tenir l'acollida que és previsible, que es mereixin les coses de successos, perquè a tothom li agraden els successos, a tothom sempre. Hi ha gent que és més morbosa, hi ha gent que li agrada la part del fàstic, de la sang i no sé què, hi ha gent que li agrada com han descobert el dolent, la part de l'intríngulis. Cadascú té la seva manera d'acostar-se als successos, però a tothom li agrada sempre. De fet, el pròleg, precisament, un excel·lent pròleg d'aquest llibre, ho explica molt bé. Tornem a una veritat difícil, un llibre colpidor. Bé, jo quan vaig tancar el llibre vaig haver de respirar i vaig agrair que l'hagués escrit perquè cal en aquests llibres explicar un crim és un acte de justícia contra l'oblit, perquè en el cas d'un Walter Benjamin el secretisme, el silenci, l'absència d'auxili mata i perverteix la realitat. Anem a parlar d'això, del tema inicial, de si es va suïcidar amb morfina o va ser assassinat. Queda claríssim, absolutament claríssim, quan llegeixes el teu llibre què va passar. I si es pot considerar assassinat una mala praxi d'una sàgnia clarament, tu ets metge, contraindicada en aquell cas. Sí, però és el que passava en aquell moment. Això és l'any 1940. Portbou surt de la Guerra Civil, ha sigut una ciutat fronterera bombardejada i destruïda, i per tant la medicina d'aquella època és una medicina d'una pobresa com hi ha molts pobles. Llavors, jo sí que he intentat en el llibre donar veu a tots els personatges, perquè al final del llibre jo crec que els personatges tenen dret a expressar-se. Perquè jo, per exemple, com a escriptor, i potser amb un cert biaix inclús, he estat bastant dur a l'hora d'analitzar determinats comportaments d'aquests personatges i em semblava important, em semblava que havia de ser més just, més equitatiu de donar-los veu. I, per exemple, el metge, que és el doctor Ramon Vilamoreno, doncs s'explica al final del llibre i ell diu, jo vaig fer el que vaig poder. No em sento culpable.
hem de pensar que Walter Benjamin, a les poques pertinences que tragina, porta una radiografia. I mai ningú s'ha preguntat per què aquest tipus porta una radiografia. No és una cosa imprescindible en aquell moment, no? Esclar, aquesta radiografia, que era el salconduit, que ell contava que li salvaria la vida perquè mostrava que tenia una insuficiència cardíaca, és a dir, tenia un cor gran, i que li havia fet el cardiòleg abans de sortir de París el mes de juny d'aquell 1940, aquesta radiografia passa absolutament desapercebuda perquè el metge en aquell moment no la sap llegir, ni la sap interpretar, ni li interessa gens. I per tant, això que és un detall cabdal en aquesta història no s'ha analitzat. El llibre ha tingut molt poca repercussió entre la tropa, diria jo, d'intel·lectuals que es mouen al voltant, intel·lectuals d'aquí, de Catalunya, que es mouen al voltant de Benjamin. Ha sigut gairebé ofensiu, no per mi, que jo sóc un nouvingut i no sóc ningú, evidentment, però tota la informació que es dona de Benjamin, que es continuï parlant amb aquesta frivolitat del suïcidi, el suïcidi. L'única cosa que fa és exculpar els botxins, però els botxins no són només els de 1940, els botxins continuen sent els mateixos d'ara. Perquè a Portbou, ens agradi o no, continua morint gent en el túnel, gent que entra clandestinament en aquest país. I per tant podem fer molts escarafalls i moltes exclamacions al voltant de Benjamin. Però això continua passant. I per tant el culpable no és ni el metge, ni el capellà, ens ho hem de mirar una mica tots plegats, això. I aquesta part molt endogàmica d'aquesta intel·lectualitat catalana, molt poc disposada a canviar, doncs sorprèn una mica el buit que hi han fet, no a mi, insisteixo, sinó en el contingut del llibre, que jo crec que es mereixeria un altre tractament. I realment quan el vaig veure el llibre, comentem que sempre als festivals interessa convidar també a les rabioses novetats i tal, ja tenim una taula per les novetats rabioses, però hi ha llibres que de veritat no caducaran mai i que s'han de llegir i bé, quan el vaig veure dic, és tan interessant, és una crònica, hi ha una melangia, jo quan ara t'estic escoltant, Santi, noto la melangia i quan llegeixes el llibre, no sé si t'ho han dit, amb aquest Portbou, és un amor i és un amor de vegades trist. Jo sóc una persona nostàlgica, melanconiosa i per tant és lògic que això es reflecteixi aquí, però és que l'ambient de Portbou és així. És a dir, Portbou, si vosaltres hi aneu en qualsevol moment de l'any us fraparà. Si aneu a l'hivern veureu la nuesa d'aquell paisatge, sentireu el moviment caòtic de la tramuntana, veureu les vinyes abandonades per la filoxera, veureu la fortor del color blau del mar per sobre del Cap de Creus, és a dir, entendreu moltes coses. I a més us hi podreu passejar amb una idea que Caravan va ser un personatge genial i amb una sensibilitat extrema. Caravan va parlar per primera vegada d'un museu obert a les mirades. És a dir, ell va construir el seu monument sense aprofitar-se del paisatge, sense malmetre el paisatge. És a dir, no va posar el paisatge al servei del seu monument, sinó que va posar el monument al servei del paisatge. I per tant, per ell, la gran història de Portbou és l'estació, el soroll del tren, les vinyes abandonades, el memorial Passatges, el mar. I vosaltres hi podreu passejar per allà sense haver de passar per una guixeta, sense un guia, sense ningú que us expliqui res, i tot i amb això sentireu, viureu això que ara està tan de moda, aquesta mena d'estupidesa, una experiència. No. Allà sí que hi haurà una experiència, perquè estareu sols i notareu la presència de la frontera, la presència del dolor, la presència de la història a la pell. I això, creieu-me, és colpidor i a la vegada té molt de mèrit que aquest llogarret que cada vegada està més decadent
sense ser-ne conscient, ho hagi conservat. Jo t'anava a preguntar precisament per l'estat del monument. L'estat físic, la conservació, com està ara? El monument, jo recordo d'una conversa que vaig tenir encara, perquè el monument ha sigut objecte continuat d'agressions. És a dir, molesta. I, per exemple, el vidre que separa, no sé si vosaltres heu anat al túnel, doncs s'han dedicat a pedregar-lo i a trencar-lo. Canviar aquest vidre val una fortuna. Val una fortuna. I jo li deia, Carme li deia, no, si això és el que explica Benjamin, no hi ha cap monument de la cultura que no sigui de la barbàrie. I aquesta és la viuesa que té aquest monument. No hi ha guàrdies, ara han posat alguna càmera, no sé si funciona o no, però és difícil fer aquest manteniment. Però el memorial Passatges no és el túnel només, és el cementiri, és l'espai del pensador, és la filferrada, és a dir, és el camí que puja al cementiri, que hi ha hagut un debat importantíssim perquè no poden pujar-hi cotxes. I en canvi Carme me'l va defensar perquè simbolitza el trajecte de Banyuls a Portbou, aquell tros de camí. És a dir, és tota una simbologia gairebé cabalística la que hi ha allà dintre, perquè Carme és jueu, que és molt rica, s'expliquen moltes coses sense dir. Sí, Déu-n'hi-do. Jo us volia preguntar una mica, després de totes les taules dels secrets, no deixa de ser una taula dels crims reals, des de diferents perspectives absolutes. I bé, quin és el límit? Més vindria de cara amb el Pere, però et convido també a respondre, des de Sant Freda, del llibre fundacional del gènere, del true crime, dels crims reals, fins a la renúncia d'Anagrama de publicar el llibre El odio de Luis G. Martín, arran de les entrevistes que li va fer a José Bretón, de qui va assassinar els fills. Què en penseu d'aquest cas concret? Ja sé que no té a veure precisament amb els vostres llibres, però sí m'interessava la vostra postura humana. Què en penseu d'aquest cas concret que ens planteja un dilema, no sé si dir-li ètic, i també pensava que de vegades hi ha gent que s'aprofita també de la misèria dels altres. Ara és que tinc el teu llibre aquí sentint-te en la teva veu i pensava, saps què? Pensava en els propietaris de la fonda, també, de quan que es van acollir en fi, què penseu d'aquest dilema ètic d'Anagrama? Si no us agrada respondre a aquesta pregunta, és difícil, no ho feu, faltaria. No, hem vingut aquí a parlar i a dir en veu alta el que pensem. Jo em vaig trobar fent el podcast de La Vanguardia que vam fer el cas del nen aquell que li deien el pescaito de Màlaga. Sí. El vaig fer jo, a més. El podcast el fèiem amb l'Enrique Figueredo, però cadascú portava el pes d'un capítol. Aquest el pes el vaig portar jo. Amb tot el carinyo, tota la delicadesa, que és un cas molt delicat, sobretot quan tractes de coses de nens petits, soc pare, s'ha d'anar molt en tanto. Hem intentat fer-ho el més suau possible. Ens va caure una pluja de protestes encapçalades per la mare, dient que ens estàvem aprofitant del seu cas per fer diners. I la mare va arrossegar a través de Twitter un munt de gent de piulades contra La Vanguardia i contra nosaltres per haver tractat aquest cas, perquè deien que ens aprofitàvem d'una desgràcia per fer negoci. I La Vanguardia va estar a punt de retirar el podcast de la seva pàgina i van pensar de deixar passar el cap de setmana, si sonava més o sonava menys, què passava. Es va saber que aquesta dona, la mare, mai es recuperarà. Mai. No només es perd un fill, sinó amb les condicions en què es va perdre. Per tant, ella viu pendent a tota hora del que es diu i es deixa de dir. Nosaltres, com a professionals, vam fer-ho correctament. Haguéssim pogut equivocar-nos, perquè també som persones, ens equivoquem, i tinc companys que a vegades se'ls va la mà a l'hora de posar un qualificatiu de més i una imatge de més per ser més groc i captar més l'atenció. Afortunadament no va ser el cas, però sí que et quedes el dubte de dir què és el correcte, perquè si m'hagués passat a mi, jo com ho portaria?
I quan va sortir el cas del Bretón, dic que també van fer aquest cas en el seu moment, hòstia, és molt difícil decidir qui té més dret, si la mare a protegir la imatge dels seus fills o el nostre gremi a difondre una informació que la gent vol conèixer, ni que sigui per aprendre el que va passar i per prevenir-ho. He sigut una mica groc dient això, però és igual. Són dos drets que xoquen, i quan xoquen dos drets sempre n'hi ha un que perd. O perd la mare veient com es publica, o perdem nosaltres, no podem difondre. Jo per corporativisme defenso el dret a difondre-ho. Però podria ser que un jutge digués que no tinc raó i que qui té dret és la mare. Jo veig que són dos drets que xoquen i els veig molt iguals. És un dilema, és un dilema. Sí, quan va passar el Bretón jo pensava, hòstia, que jo el publicaria, no sé si el publicaria, jo no me'l compraria. Jo potser 3 comentaris perquè jo aquí no... M'ho he imaginat, però bueno. Estic molt... Jo tinc la sensació, primera, que ha sigut tot molt recent, per tant, a vegades cal respectar una mica el tempus. La segona sensació que diria és que aquest llibre potser promocionava molt o era una mica més de venjança del Bretón contra la dona. Això és la pregunta, és el dilema també que tenim. Hi havia una mica de joc aquí, me dóna la sensació, i que per tant potser no s'havia contemplat l'altra part. I la tercera idea, que jo crec que coincidim amb el que ha dit ell, és que la literatura és pel lector, i per tant és el lector el que decidirà si... No, el punt de vista aquest que és el Bretó que es desofega, jo m'hi vaig trobar quan van entrevistar Dani Alves a la presó, que és un cas que també podem parlar-ne tant com vulgueu. És una companya meva que van entrevistar. Dani Alves dona una entrevista i si la dona és per dir la seva veritat, que no té per què ser la veritat. I entre el gremi vam tenir el dubte de dir, si tu et donessin una entrevista l'aniries a fer, perquè aniràs a publicar una cosa que va a favor d'un i no de l'altre. I és complexa perquè tècnicament o periodísticament és molt interessant escoltar la veu de Dani Alves, però en canvi tu saps que com a persona estàs difonent un punt de vista que potser no és el més correcte. I amb aquests dilemes vivim en la nostra professió. Estem al mig entre la informació i la gent. Què fem? Ho donem o no ho donem? Esteu a la línia. Ja veieu que és un tema fascinant, però hem d'anar acabant perquè tingueu també temps de comprar el llibre del Santi i del Pere, perquè paguen molt la pena. Si voleu saber qui va matar Walter Benjamin els seus darrers dies a Portbou i un tros de la nostra història, doncs ja trigueu a comprar Una veritat difícil. I també us recomano molt que recupereu a la plataforma 3CAT, jo així ho he fet perquè jo ja no me'n recordava, i també n'hi ha alguns episodis en el YouTube que mireu La zona fosca, són curts i us enganxarà, i que compreu també el llibre de Mala gent perquè coneixereu casos reals mítics de la nostra història i agrair-vos. Sí, perfecte, o sigui, això serà així, així d'espontani. Sí, vinga, no passa res. Gràcies. Endavant. No, mira, és que és una cosa molt personal, però jo ara mateix estic una mica commogut perquè una de les persones intel·lectualment que més he admirat més és Walter Benjamin. El vaig conèixer a la facultat i la veritat és que des que vaig llegir les tesis de filosofia de la història, la perspectiva del que m'havien explicat de petit va canviar completament. L'he rellegit moltes vegades, ho trobo admirable. Com és lògic, clar, quan una cosa t'impressiona tant, t'abolques amb l'autor, i fins aquesta tarda estava absolutament convençut, perquè sí ho havia llegit a la Fundació Walter Benjamin d'Alemanya, per exemple, que l'home, fugint dels nazis, arriba a Portbou, se troba que la frontera és l'únic dia de la guerra que està tancada, i com un acte, com un gest de denúncia contra el nazisme, se suïcida. Aquesta és la versió que pràcticament... Llavors, clar, enterrar-me aquesta tarda a Creixell Crims. Que això no és així, la veritat és que m'ha deixat impressionat que jo, t'ho prometo que et llegiré el llibre, però sí, o sigui, en la teva opinió, tu que has investigat tant,
com mor, diguem-ne, i per què. Si hi ha una voluntat ideològica de denúncia o no. Perquè, clar, canvia completament. I perdoneu. No, en absolut, en qualsevol cas aquestes aportacions enriqueixen, a més la darrera taula, per tant no tenim aquella pressa de que després ve una altra taula rodona. Jo crec que sí que la resposta és llegint el llibre, que és una passada, que en fi, i més amb el que has comentat, però Santi, què li dius? Aquí hi ha una controvèrsia, perquè jo aquí he sigut molt curós. És a dir, la dignitat de Benjamin no es posa mai en qüestió. La negació del suïcidi de Benjamin, que no és tal negació, no va en detriment de la seva dignitat ni de la seva, diríem, oposició que des del primer moment ell ha plantejat el nazisme. En absolut. És simplement explicar la veritat del que va passar allà, però aquesta veritat no va en contra de Benjamin, sinó que va molt en contra dels que no varen fer res per ajudar-lo ni varen fer res per salvar-lo. Però estem davant de la mort d'un innocent que probablement, si no hagués mort a Portbou, hagués mort al cap de pocs dies en un camp de concentració nazi. Vull dir que la sortida ve a ser absolutament la mateixa. Ara, tots els indicis que s'expliquen en el llibre i que s'argumenten, doncs expliquen que la causa de la mort no va ser la sobredosi de morfina. No només clínicament, sinó perquè després hi ha molts detalls de maniobres que ell i la gent que l'acompanyava van fer per intentar allargar o trobar-hi una sortida. Molt bé, doncs arribem... Perdó, ai, que bé. Això, de veritat, enriqueix moltíssim el festival. Hola, Santi. Me n'alegro molt de retrobar-te després de molts anys. Sé que tu no estaves de guàrdia aquella nit a Portbou, perquè va ser a l'any 40, jo tampoc, perquè tampoc a l'any 40 feia guàrdies a Portbou. Sé del teu interès sempre de la figura de Walter Benjamin, sé que has fet molt perquè el poble de Portbou, l'Ajuntament, l'administració i tothom d'alguna manera agafés la figura de Walter Benjamin, un intel·lectual que no tenia res a veure ni a Catalunya ni a Espanya. L'única cosa que tenia realment a veure eren les circumstàncies accidentals de que va morir en aquell moment, intentant passar a refugiar-se a través de la frontera a Portbou. Tu i jo coneixem Portbou perfectament, coneixem el túnel, coneixem els trens, coneixem la tramuntana i tot el que jo no sé realment de què va morir. Sé que tu has investigat, sé que has buscat testimonis, no sabia el detall de les proves materials, de la radiografia i sobretot m'interessa molt aquesta conversa, aquesta opinió que vas recabar del doctor Vilamoner, que va ser al final l'última persona que va assistir al senyor Walter Benjamin. Jo crec que el doctor Vilamoner, que també el coneixia, era un excel·lent professional i m'agradaria saber si això que tu dius, que realment ell va dir que va fer el que va poder, però que no podia fer més en aquell moment. Me podries relatar una miqueta més aquesta conversa? Gràcies. Quan tu expliques una història i per tant vas seguint un fil conductor, intenta ser molt curós a l'hora d'emplenar els buits que es produeixen, perquè no hi ha una informació documentada, per donar un fil conductor que sigui plausible i per tant que sigui lògic i que diríem es reconeixi a la pròpia història. És a dir, tu emplenes els buits siguent el màxim de coherent amb el que creus o penses que va passar o que testimonis indirectes t'han explicat. Aleshores, en aquell moment a Portbou hi havia dos metges. Hi havia el doctor Pedro Gorgot, que va ser el cap de la falange, que ell va ser metge de Portbou durant molts anys. En Gorgot s'explica molt bé en el llibre. Has llegit el llibre? Perdó, l'has llegit? No, vale, és per donar informació. No, en Gorgot és un dèspota.
És un personatge terrorífic, que serà molts anys metges de Portbou. El metge ajudant, que és en Ramon Vilamoreno, queda una mica sota l'ombra d'en Gorgot, d'un personatge molt poderós, molt potent, que per tant el deixa molt arraconat. I el que passa, segons els testimonis que recorden d'aquesta relació que hi havia entre els dos metges, expliquen molt bé com era un i com era l'altre. I per tant és relativament fàcil deduir com va ser el comportament d'un i l'altre. De fet, la pràctica que li fa és l'habitual en aquell moment, li fa una sagnia, perquè és el que es feia. I no passa res, ara fem una pràctica que potser d'aquí uns anys ens diran doncs això no era el correcte en aquest moment, no? Esclar, aquesta sagnia amb una persona que té una insuficiència cardíaca, que té una cardiopatia isquèmica de base, que se li ha diagnosticat i està documentat, no fa res més que accelerar el procés de la mort, perquè li treu oxigen, li treu sang. Ho fa amb mala intenció? Evidentment que no, fa el millor que sap i s'esforça per fer-ho. I al final tampoc consta en la factura de la farmàcia el medicament que li aplica, però es dedueix que previsiblement és morfina. Perquè l'agonia final d'una persona, quan hi ha molta renera, quan hi ha molt d'ofec, encara ara se li dona morfina. I per tant és possible que el mateix metge li apliqués 2 inyeccions de morfina, la qual cosa contradiu encara més la tesi de la mort per sobredosi. Però és que hi ha molts altres detalls que no són estrictament mèdics que també van en contra d'això. Sí. No sé si he contestat perquè no he sentit gaire bé la qüestió. Gràcies. Doncs hem d'acabar ja aquesta jornada. Agrair-vos a vosaltres sobretot que estigueu aquí, que hagueu estat a la darrera taula. Ara mateix tenim un petit obsequi per vosaltres i després us acompanyaran, farem la foto oficial, perdó, i us acompanyaran també a la taula de signatures. Moltíssimes gràcies, ha estat un veritable plaer i molt interessant aquesta taula. Gràcies.